La vida en colors i en miniatura. Aquest espectacle de teatre visual, on les úniques paraules que s'hi senten és hop i visca els nuvis, està pensat per a primers espectadors, sense excloure els més grans, amb la intenció de fer un viatge tan intens com breu, 35 minuts, a través de la vida i de la mort, des de la mirada dels petits objectes quotidians que els dos protagonistes, amb pinta d'executius amb cartera, descobreixen a peu de mitjó en un armari de colors que recorda la pintura del neerlandès Piet Mondrian, que el 1921 va definir sense complexos com a composició en vermell, groc, blau, blanc i negre. Cada prestatge, cada calaix, cada calaixó o cada porta de l'armari amaguen alguns dels molts objectes que es troben perduts en totes les cases, arraconats pel progrés i pel pas del temps. Una màquina de foradar paper, un telèfon vintage, un telèfon negre de cordó, un pot d'olives, un porró, un radiocasset, unes petites figures de porcellana, unes copes de licor, un aparell de ràdio antic. Cadascun d'aquests objectes, misteriosament, emeten sons, emeten música, torna el rock amb l'imparable moviment de cames i genolls que la parella redescobreix, emeten alguna ària amb veu de tenor, s'aparellen, es casen, tenen fills, ploren els primers nadons, celebren aniversaris, viuen la vida i fins i tot coneixen la mort de l'avi, que s'emporta cap al més enllà el vell rellotge de butxaca. Caral Albinyana i Jordi Llordella, dos intèrprets reconeguts als escenaris catalans, interpreten en aquest sensible espectacle familiar els dos personatges de carn i os que descobreixen l'armari dels objectes perduts. La seva interpretació es basa sobretot en el moviment, l'expressió i l'arriscada trama, tenint en compte la vivesa a través de la imatge que té avui la generació de primers espectadors. L'arriscada trama de crear vida a través d'objectes minúsculs, com si fossin aquelles joguines inventades del segle passat que molts infants de famílies senzilles elaboraven ells mateixos amb una capsa de mistos, una llauna i un cordell. Espectacle poètic que, en aquest cas, s'ha representat per primera vegada a Catalunya amb una versió de l'original del Theater de Berlín, adaptada i dirigida per Gisela Joanet, de Viu al Teatre, en un teatre a la italiana del Teatre Romea, dins el Petit Romea, però que s'adaptaria de meravella en un escenari a peu pla, amb els petits espectadors enrotllant a tocar dels objectes que van apareixent i, fins i tot, experimentant després que allà on la ficció hi posa vida, el realisme exigeix la imaginació. Hop, històries d'objectes perduts, fa ús de les emocions primàries, com el pintor abstracte Piet Mondrian ho feia dels colors primaris, per ensenyar no la realitat que sembla que hi hagi al davant, sinó allò universal i fantàstic que s'amaga al darrere.